12 de la nit, les campanades, que ja sabeu, no hi ha que fer un màster per entendre la mecànica. Tots els anys és el mateix. Però si de cas ho tornarem a explicar. Primer els quarts tindreu una panoràmica del rellotge, de la plaça de l'Ajuntament, i després ben a propet el rellotget. I a més un grafisme d'uns galloners de clementina per assenyalar-vos una a una les campanades, així fins a 12. O sigui, super senzill. És molt fàcil, d'acord? Molt senzill. Jo tinc una gelor... A més, tindrem... Tens fred? Sí, encén la catalítica, per favor. Tenim una... Ja han recordat la dinàmica de les campanades. Encén jo l'estufa. Estem llegint per les xarxes, ja sabeu, el hashtag campanades a punt. Aneu enviant-nos vídeos que vos volem veure. La catalítica, de tota la vida. Ves encenent la catalítica, que també ja t'hagués pogut modernitzar un poquet, Això de la calfora. No, i ara s'estila això de pelé. Tenim vídeos. Diguem que tenim més vídeos de gent. A veure aquests vídeos. Anem a veure-vos de propet. Des de Potries. En pijama. Des de Potries. Vos desitgem un bon any i a la merda el 2020! Ai, xumena de Netflix! Ai, Netflix! Vés-te'n a la merda! Molt bé. Desde Naruel, feliz any i a la merda el 2020! Des de Castelló i des de casa celebrem el cap d'any. A la merda el 2020! Des del carrer Lirat Azorín volem felicitar-vos les festes. Un momentet! Capcics, bona nit! Bona! Sou un exemple de ciutadania. Per què? Voleu dir alguna cosa? Sí, feliç any nou! Vas encendre-la, no? Vas encendre-la. Hola, bona nit! Així s'han muntat les festes en casa perquè no pot ser d'una altra manera, però per lo menos vos desitgem un feliç any nou i això sí, no es quedem sense dir que a la merda del 2020! Ah, pues no sabem com està la cosa. Molt bé, Que bé, moltíssimes gràcies. rebre missatges d'amics. Que ganes 2 d'abraçar-vos a tots, de minuts. besar-vos, Jo vaig de anunciar ser no han pogut, l'estufa. però ja ho farem. Sap com Falten va. 2 minuts per a les 12 campanades. Així, Eugeni està intentant... Jo no m'aclarim mai en les estufes Esta estes. estufa és que... Fa Ai, que flama. olor a buta. Sort que tenim obert, Sort que tenim Ara obert s'ha el de balcó, mantindre perquè apretat estem a ahí un punt poc, no? I ara de què faig? cantar les Amolle. campanades i enviar a la Ara merda del l'amolle, 2020. no? Ara què fas? Ara se queda Però que no petita ahí. és que damunt no Ara s'ha gire. d'encendre la... Ai, senyor. A veure... Falta un minut. A veure, falta un minut només! No? Per l'amor de Déu! Que Quasi, susto! quasi. Aneu amanint Ai, per els favor. galloners de clementina, clemenuda, el raïm, te l'has pelat ja? Jo vull ficar-me un got ahí Te en l'has aigua pelat? perquè... I els propòsits per este 2021, quins poden ser desitjos, somnis? Ai, tolerància, salut, sobretot, faena, amor, humor, totes aquestes coses que ens han d'unir. I feu cas, tingueu trellat, anem en cuidado, això ho hem de frenar entre tots. On està el teu raïm, per l'amor de Déu? Salut per a tots, sobretot. Mira, anava brindant en això. Queda un minut per a les campanades. Prepareu ja tot. Aneu preparant tot, brindarem Energia tots positiva junts, i a partir energia. d'ara sí que una cosa, acabarem estant i ja ens hem de centrar en el que ve. El que ve segurament també demanarà sacrificis, també demanarà responsabilitat, Anem a però donar pas per escoltar ja els podrem entre quarts tots. així a la plaça de l'Ajuntament de València. Encara De queda un seguida. poquet, els quarts han d'esperar, encara no són les 12 de la nit, atenció, prepareu-seu tot, els teus 30 segons. desitjos que siguen els meus, tot de pau i de bondat per a la gent bona, de veritat, que ens puguem abraçar pronte. Nosaltres Ai, sí, podem, nosaltres perquè podem, s'han fet la nosaltres prova, que podem. gust. Una abraçadeta Ens abracem per a per tots. tots els que esteu ara que no us podeu abraçar. I després, atenció, tenim un espectacle pirotècnic, la pólvora no pot Vinga, faltar us deixem en un que dia ara com avui. entreu al nostre Anem amb els balcó. quarts. Va, que ja són els quarts. Són Això els són quarts els i atenció que quarts. ja van les campanades, allí vaig al veurem. Una campanada, la segona, 3, 4, 5, sí, Sis. mira que bonico, cada campanada. 7, que m'ho ofegui. 8, Ara que se me'n va per l'altre costat. 9, No, 10, 11, 11,
2020. Oblidem-lo ja. Quedem-se amb lo bo. Sí que està bo, sí que està bo. Apretar i engolir. Va disfrutar d'un espectacle pirotècnic. Va ser una plaça a l'Ajuntament. Oh, quina preciositat. Que bonico. Carolina, que contenta estic de rebre la... Quin any més difícil.
Ai, Buah, per favor. ha sigut preciós, Per favor. molt emocionant. estic marejat. Estic marejat. Ha sigut Un castell només per a nosaltres. No, Això un ho va fer a la privilegi, Fallera Major de un València. Ha fet un castell I sort que tenim la nostra televisió pública de tots els valencians i valencianes per a Carolina, per gaudir-ho, favor, també com que s'està nosaltres. arrossegant ahí, En que casa, tranquil·let. que eres una cochinota, que estàs fartant i tot el rato. Mira com Ara està un netege, tota la caïra ara un plena de netege, molles. però primer volem veure Tota vos a la caïra plena de vosaltres. molles. Volem veure aquest vídeo que ens heu enviat. Bueno, moltíssims. Gràcies a tots per els missatges, per els vídeos com este. Des de Benidorm vos desitgem a tots un feliç any nou. Y esto va por ti, Carolina. ¡A la merda 2020! Feliz año. Mira, Eugeni, mira si estic gos, que no m'ha canviat ni el llavor de la camisa. Jo sí que m'ha mudat, jo sí que m'ha mudat. ¡Feliz año! ¡A punt de canviar! Jo compte la gent que n'hi ha. Sí, s'estan portant tots molt bé, molt bé. Eugeni, Carolina, a la merda el 2020. Exacte. ¡A la merda! ¡Ale, para allá, home! Des de Corbera també diem Ai, a la Corbera. merda Molt bé. 2020. I feliç És any que... nou. Quines ganes teníem. Ai, moltes gràcies a tots, moltíssimes Vull gràcies a tots. assentar-me, però és que això està una cotxina, no sé en què torcar-ho. Això està una cotxina, pues torca-ho, escolta, espolsa. On està la... Espera, que tinc una idea. No, A no, veure, no, sí, no, què en dius? el postier. Ai, Mira que la cosa més Eugeni! d'esterinya ara. Com tota la vida s'ha fet. Per torcar la De veritat, pols. pues ara me'n poses, que no vull acabar jo així en la cueteta que se m'ha quedat de rateta. Espera, que el meu així, Va. sí. Entra el meu Posa-me, així. igual que ho has Jo llevat, te ho ho poses. enganxe, Va. jo te ho enganxe. Escolta, l'estufa Espera, que encara no l'has és posat. bo, és bo. L'estufa catalítica No, ja ha sigut un l'estufa fracàs. la tinc allà, que Sort està que tenim tirant. mantetes. Saps què passa? Que jo ara, després de les campanades, no Mira tenim que res més a guapeta. fer. Estem a casa, anem a dormir. Obri ese Ai, us sofà montem llit. ja al sofà? Clar que sí, perquè ves obrint-lo. és que quedem a dormir així, suposo que molta gent també que esteu en cases ara, d'amics. toque de que nosaltres hem de quedar a dormir així, anem a pues jo vaig anem a ficar, agitar-se. anem a muntar-nos ja al sofà Anem a cama. agitar-se. Anem a muntar-nos al sofà cama. Tu saps com es desplega això? No, jo me ho han explicat, però tinc... A veure. Llevem escoixit. Jo, el problema dels la moda sempre ho dic. Per a què t'han de coixir? Ja. Bueno, però Si després fan paper, perquè, escolta, t'abraces, ja que no podem abraçar a molta Ai, per gent que favor. voldríem. Que, de veritat, És que ara ja... A veurem, a veurem. I jo que m'ha de... Agarra, que això és la bajera. La bajera, anem a A veure posar-la. com va. es fa. Espera, que és que no sé com va. A veure si ens aclarís. Ja està. Vale. Dóna'm el Vinga, d'ahir. posa. Perquè, clar... Vinga. Ara això estarà fent molta espera, gent. Tira cap allà. Tira cap allà. Espera, Fiqueu-ho colló. així. Tira, que no puc passar allà a posar la Fiqueu-ho bajera així. esta. Ai, mira, posa-ho tu. Tu És vas a que dormir. A quin costat dors tu? Jo, Ahí? jo a l'esquerra. Pues ahí espera que te fico una empapador, que jo sé que tu tens de molta risa. Ahí al teu costat, fica't l'empapador, per favor. De veres, Va, publicitat, això són coses Empapador, que íntimes. pixa molt. Anem a publicitat, però tornem de seguida, a acabar este show. Ai, per l'amor L'empapador de ahí Déu. baix. Empapador. Anem a publicitat. Tornem. Colló, ja estàs dormint? Penses la meva dona, que gita i seguida s'adorm. Ai, és que, escolta, han sigut molts nervis, molta emoció, Però un és any que, que per volia que favor. s'acabara per damunt de tot, per fi ja s'ha acabat. Jo ara ja m'he relaxat. Mira, jo t'espero en el llit, t'esperes, sí? Ara en gitaré jo. Ai, espera, que m'ha de llevar això. Espera. Ai, pues bueno, jo m'ho deixo Penja'm així per ahí bé, plegadet. penja'm el moño No, per el ahí moño bé. el deixe per així No, penjat. així me l'arbre, que me'n recorde. Ja està. Has vist? Jo al final m'ha ficat una cosa roja. Vas a Que això és portar ara, com a vídeo que ho porta. Les influències, que és una cosa color carn. Ai. Que és estupend. Sort Bé, que, mira... molt bon any a tots, eh?
ens seguim veient Així en la apunt... teua dona pot estar tranquil·la. Yolanda, no ho farem, perquè en eixa pinta... No, Pues ya es lo que digo en Carolina, que no folla en cap d'any, no folla en tot l'any. Pues mira, no sé, igual hem de fer un esforçet. O de tirar cap a... Un esforçet, diu, perdona, ni que fora jo tan ugly. Bé, mira, però lleva les cadenes ixes, per favor, que com el tornes a pixar damunt et cal rovellaran. Ala, l'empapador el tens en eixe costat. Ai, moltíssimes gràcies. Molta sort, molta il·lusió per al 2021, que vagi tot molt bé, i nosaltres ja tornem la connexió a veure com ha passat això allà a Benidorm. Gràcies a tots, i el que hem dit, Gràcies a tots. Salut, faena, amor, humor per a tot el món. I fer-ho més, I les fer-ho parelles. més. Va, a veure, va. Berta, com van les coses? Com van les coses? Molt bona nit a tots, molt bona nit, Eugeni, Carolina, i feliç 2021. Encara que nosaltres encara no hem pogut celebrar-lo, no hem pogut menjar-nos el raïm, tampoc hem pogut veure les campanades perquè hem tingut un xicotet incident, se'ns ha electrocutat l'artista, sí, se'ns ha electrocutat. J.C. Malaena. Quiero un peluquero, ¿hay algún peluquero en la sala, por favor? Ayuda. Bé, com diem, J.C. Malaena ha tingut un xicotet incident, però no patiu, perquè 2 persones que estaven així a l'hotel han decidit substituir-lo. Sí, substituir-lo. I tindrem una entrada del 2021 com toca. Bé, pareix que ja estan preparats. Vos deixem amb ells. Ai, que t'has deixat el tiramisú? Què fas ballant? Què vols celebrar, que has electrocutat a un tio o què? No, estic ballant per a baixar els quilos que m'has fet engreixar! Menja, menja, menja! Vaya! Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Mare, mírala, ja ha tornat a somiar coses estranyes, que sí? He de parlar amb don Julián, que li lleva esa medicació. Què, la morundanga? Sí. Calla, calla. A mi això ja no m'ho lleva ningú. A mi això em dóna la vida. Xica! L'has vista? Ai, mare, és tremenda. I elàstica? Éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano. Esta me gusta, me la como yo. Éxtasis, éxtano. Esta le encantaría a mis nietos. Entonces, Choriza, ¿te vienes conmigo a los Emiratos? No sé si te agradaré. Este moño no es natural. No me importa. I fume moltíssim. Me es igual. Mai podré tindre fills amb tu. Ni los quiero. Yo ya tengo nietos. Que no ho entens? Sóc un home. Bueno, nadie es perfecto. Pajaritos a bailar, acabas de nacer, pajaritas de mover. ¡Auxíliame! ¡Socorro! ¡Socorrerme! ¡Auxilio! ¡Abran!